Per què creu, en tot cas, que aquest és un bon projecte, aquest de Campos i el de, que se farà també a Canyamel, que se'n parla molt menys, però també són els dos projectes pel qual la comunitat autònoma també ha fet que s'agilitin una mica els tràmits amb aquesta declaració que va fer. Per què creu que aquests són bons projectes pel moment que se viu? I m'imagino que també ho deu creure tant a curt termini com a llarg termini. Per què? Jo crec que és important, primer, si me'l permeteix, explicar que és un concepte, que és el concepte d'interès autonòmic. Interès autonòmic, quan un govern, en aquest cas aquest govern dona l'interès autonòmic, no és que digui aquí ho faré, allà ho faré. És a dir, el govern l'únic que possibilita és agilitzar el tràmit administratiu, però no decideix on se fa o no se fa. Aquesta competència és pròpia de cada municipi, avalada pels informes preceptius i vinculants, tècnics i jurídics de les diferents administracions competents en la matèria. És a dir, el govern no decideix on se fa, ho decideixen els municipis. Això per una banda. I pensant que són projectes positius perquè és que nosaltres vivim del turisme, és la nostra indústria, és la nostra font d'ingressos i volem ser competitius, però competitius en alt nivell. Volem tenir un bon producte d'alta qualitat, un producte demandat no durant un període de temps, perquè volem rompre aquesta estacionalitat i volem que sigui un producte que sigui estable amb els temps. I això ho aconseguim en projectes d'alta qualitat, com els que proposem perquè siguin aprovats com a interès autonòmic i que ja estan aprovats. Són projectes que duen generació de llocs de feina, riquesa. Un turista d'alta capacitat adquisitiva que gasta dos vegades que els petits mitjans empresaris poden tenir aquesta oportunitat. I finalment també els vull dir que el govern no concedeix un projecte autonòmic, un projecte d'interès autonòmic, si prèviament el municipi no ho demana. És a dir, si s'ha concedit un projecte d'interès autonòmic a la Ràpita és perquè el batlle de Campos ha demanat al govern que sigui concedit, i si s'ha concedit un projecte d'interès autonòmic a Canyamel és perquè en aquest cas el batlle de Capdepera ho ha demanat. I els que veuen en aquesta política més que un impuls al sector econòmic una passa enrere, què els diria? Que reflexionessin damunt quin model turístic volen, perquè Balears viu del turisme, Balears ha de ser competitiva, Balears no se pot permetre el luxe que els països competitius, també els receptors de turistes, estiguin en millors condicions que nosaltres, perquè nosaltres simplement deim que no a un projecte que és un producte d'una bona qualitat, d'una riquesa, d'una continuïtat amb els temps, perquè tot repetir volen rompre aquesta estacionalitat i perquè ens posiciona també d'una manera molt definida en el que és els països de més competitivitat en l'àmbit turístic.